El bàsquet Porqueres es va apuntar al derbi comarcal contra el Club Bàsquet Fontcoberta després de superar l'equip entrenat per David Rosales per 58-53. D'aquesta manera, els vermell i blancs trencaven una mala ratxa de 3 derrotes seguides i es mantenen a la part alta de la classificació. Els dos conjunts es tornaven a veure les cares 3 mesos i mig després del derbi de la primera volta, que va acabar amb un triomf contundent dels porquerencs per 38 punts de diferència. Els locals immersos en una mala dinàmica de resultat i els fontcobertins després d'una llarga inactivitat competitiva. I és que entre les suspensions de partits, el parèntesis nadalenc i la jornada de descans, el Fontcoberta no jugava un partit de Lliga des del passat 28 de novembre, quan va derrotar el Castelló en el que és de moment la seva única victòria del curs. El precedent de la primera volta i la diferència entre un i l'altre a la classificació atorgaven clarament el paper de favorit al Porqueres, però el Fontcoberta va demostrar que ha evolucionat a mesura que ha anat avançant la temporada i va jugar un molt bon derbi. De fet, Ivan Mondejar va liderar els visitants en el primer quart, anotant 7 punts que van permetre als quatribarrats dominar aquest primer període i endur-se'l per 9-11. No va tardar en reaccionar el Porqueres, que gràcies a un parcial de 9-0 entre el final del primer quart i els primers minuts del segon, es va situar en 3 punts d'avantatge. A partir d'aquí, cada cistella local era contestada pels visitants, que al descans es mantenien dins el partit, 28-23. Després del pas per vestidors i gràcies a 3 triples consecutius de Raúl Marco, els d'Albert Costa van fer un parcial de sortida de 9-2, gràcies al qual van agafar una renda de 12 punts. Aquest avantatge es va mantenir i va arribar a ser de 15, però el Fontcoberta va reaccionar en els 2 últims minuts, acabant el tercer quart 11 sota, 46-35. De fet, els visitants es van animar i van arrencar els darrers 10 minuts de partit amb un parcial de 0-5 que hauria pogut ser fins i tot més ampli si no haguessin fallat 5 tirs lliures seguits. Així el marcador es va situar en un 46-40 que ho deixava tot obert. En els minuts restants, els dos equips van fer la molla i cada vegada que els locals anotaven, responien els visitants, de manera que l'avantatge oscil·lava entre els 6 i els 10 punts. Un darrer esforç dels quatribarrats, amb un parcial de 2-6, va situar el 58-53 final i va deixar sense premi un Fontcoberta que no va deixar de lluitar. Gràcies al triomf en el derbi, el bàsquet Porqueres se situa provisionalment en el lideratge, que ha disputat més partits que la resta d'equips. Els del Pla de l'Estany acrediten 7 victòries i 4 derrotes i tenen un punt més que la Vall d'en Bas, que ha guanyat 8 partits i només n'ha perdut un. El Club Bàsquet Fontcoberta és cuer amb una victòria i 8 derrotes. A la propera jornada, els quatribarrats rebran el complicat Vall d'en Bas, mentre el partit entre el Fontegeu i el bàsquet Porqueres s'ha posposat.